L'escola mossèn Albert Vives engega el projecte intergeneracional Comprant records a la Seu d'Urgell per recuperar la memòria oral sobre el comerç de la ciutat, vinculat també a altres vivències de la gent gran. La iniciativa ha començat amb entrevistes de l'alumnat de 6è de primària a residents de la Fundació Sant Hospital i de la Llar Sant Josep. Hem fet moltes preguntes de l'escola, com era abans, quines assignatures hi havia, quants alumnes, i així després també al mercat, si hi havia mercat a la Seu, on estava. Els avis ens han explicat moltes coses que eren molt dura la seva època abans de nosaltres, i ha estat molt bé, ha estat una experiència molt xula. L'activitat ha permès a l'alumnat conèixer les botigues centenàries de la Seu, els aliments més consumits o l'educació que rebien. Vaig haver d'anar a treballar, que la meva mare, a la Tuixa, era trepentinaire, i anàvem per aquells pobles a vendre la trepentina, oli de ginebra i tot això, per guanyar diners. Pensa que els nens, la mainada, són la innocència, i la gent gran són la saviesa. Això s'ha d'estimar, però això se'ls ha de dir: nens, estudieu força, perquè els diners se'n van. A l'escola, el dissabte, feien religió, però a part d'això, la mestra es treia una escombra i serradures. I ho assombràvem. Les entrevistes han estat enregistrades per l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell, que preservarà la informació recollida durant el projecte. Intercanvi intergeneracional del coneixement, que és importantíssim. De vegades no valorem prou les aportacions a través de la memòria oral de la gent gran, i és una forma que complementa també molt la conservació dels documents escrits i que ens dona una perspectiva molt més vivencial. La proposta programa diferents activitats al llarg del curs i finalitzarà a l'abril. Fem unes colònies intergeneracionals, que és una activitat molt, molt innovadora, on farem una nit, pernoctarem conjuntament amb la gent gran i anirem a Salàs de Pallars a visitar les botigues museu. En la iniciativa hi participen una trentena de nens i nenes i unes 10 persones de la tercera edat.